Hola, avui som a Manresa i demanarem a la gent que ens expliqui anècdotes relacionades amb compartir pis. Som-hi! Quina ha sigut la pitjor experiència que heu tingut mai compartint pis, sigui amb vosaltres mateixos o amb altra gent? Jo crec que ha sigut els ratolins, tenir ratolins a casa. Això és el pitjor. I què va passar al final? Què vau fer? Marxar, perquè si no... Vam marxar del pis. Vam intentar matar-los i vam veure que vam trobar un parell, el veí de baix també tenia, el del costat també, i a la que vam poder vam marxar i vam canviar de pis. Fa molts anys, trobar-te una persona orinant en un lloc que no tocava. Què va passar? Bueno, no, clar, vull dir, era tard a la nit i aquesta persona venia a festa i es devia despistar i es va ficar a orinar en un armari. I què li vas dir? Bueno, el vaig orientar, que anés al lloc correcte. Us menjaven les coses del rebost o què passava? Què trobava? La roba, foradets a la roba o el menjar... Més que res perquè netejaves la cuina i el dia següent trobaves les caquetes. I dius, això és que segueixen vius. Si neteges i tornen, i mira que ho teníem tot recollit, no hi havia res. I un dia per la nit se'ns van ficar a sota dintre de la nostra habitació, dintre de l'armari de la roba, i eren les 2 de la matinada i sentíem el cac de les dentetes mossegant la fusta. Però bueno, això és cosa del veïnat, que ho tenen molt deixat, hi havia un pati interior molt gran, que allò era una selva tropical, i estava molt deixat, i clar, pujaven per la paret. I érem un segon. Ah, doncs mira, la meva filla no recull res de la roba, ni la seva habitació, ni les sabates, em deixa tot tirat per terra. Bueno, un desastre. Jo crec que el pitjor de compartir pis és el lavabo. En què sentit? Que quan necessites dir alguna cosa dins és frustrant. Sí, és veritat. El no poder anar quan vols si hi ha alguna cosa a dins, sí. El desordre, el de deixar coses pel mig. Sobretot la manta del sofà quan s'aixequen que no la posen bé. És horrible. Però qui és la o el principal culpable? El meu marit. I la pasta de dents enganxada al lavabo. El meu marit. Després els hi passem a veure si millora. Jo tenia una amiga que ella estudiava de nits i jo de nits no, jo soc de dormir de nit i llevar-me d'hora i quan teníem exàmens, doncs sempre quan arribava a casa a les 2, 3 del matí fotia un soroll i jo em cagava en tot en ella, però això és potser el que més recordo. Així no recordo tampoc cap cosa així greu. I no posar el rotllo de paper de vàter. El meu marit. Això sí, el rotllo del paper del vàter que ja està gastat a dintre del bidet. En comptes de la paperera, a dintre del bidet. Ui, quin fàstic. Ui, la tovallola d'aixugar-te la cara que no la posen bé estesa, arrugada i està tota humida. Sí, doncs jo, això, quan ja deixes de sortir de festa i als companys encara li agrada, els caps de setmanes jo surto en bicicleta al matí i era això, a les 7 del matí me trobava tot ple de gent al pis fent l'after. Sí. Però què en fèieu? Parteixiu en silenci o els dèieu alguna cosa? Home, jo no deia res, perquè jo entenia, clar, jo em posava al seu lloc i, mira, continuen de festa. Jo agafo la meva bici i me'n vaig, no? Espero que quan torni no hi siguin, no? Pensava. Però bueno, bé, no, jo portava bé. Aquest és molt bo. Sí. I tu, què feies? Nosaltres sí que havíem parlat amb aquesta companya, havíem intentat parlar bé, però s'ho va prendre fatal. I després d'aquell any de compartir pis ja va ser l'últim any d'universitat i ja no ens hem parlat mai més, o sigui que no va acabar gaire bé la cosa. Havíem compartit pis amb estudiants de música i llavors, clar, tocaven o piano, una època tenora i començar a aprendre a estudiar tenora, és a dir, xiulava molt allò al començament i estudiar en aquelles condicions era una mica així. Bé, per això, Tenies molt de cap. Gairebé.
És un instrument que se sentia bé tota l'escala i tot el veïnat. Per cert, avui ens patrocina italki, que és una plataforma per aprendre llengües on podeu trobar professors que us faran classes particulars. I podeu trobar professors de moltíssimes llengües. De català n'hi ha més de 70. Així que si esteu estudiant català pel vostre compte i voleu resoldre algun dubte en concret, italki us ofereix la solució. Un professor particular és la millor manera per aprendre una llengua perquè s'adapta al teu horari, al teu nivell, i ho pots fer des del sofà de casa teva perquè és en línia. A més, a part dels professors, a italki hi podeu trobar tutors de conversa, amb els quals podeu practicar la llengua, que us anirà genial si al vostre entorn no s'hi parla català. Us deixem a sota del vídeo un enllaç amb una oferta genial. Després de la primera classe, italki us donarà $10 per gastar en les classes següents. Així que ja ho sabeu, no dubteu en contractar els serveis d'italki. I quina ha sigut l'experiència més curiosa o més divertida que has tingut mai compartint amb la família, amb la parella? Alguna anècdota molt curiosa que recordes? Bueno, el que recordo bastant sovint és que jo no he tingut mai animals a casa i des que vaig conviure en parella vam adoptar un gatet i la veritat és que és molt divertit perquè el tinc des de petitó, des de fa 15 anys, fa molta companyia, fa molt riure i la veritat és que no m'esperava que un gatet donés tanta companyia i tanta felicitat. Llavors, en aquest cas, doncs, he de reconèixer que m'ha sorprès el fet de tenir un animal domèstic que m'ha donat molta alegria, és veritat, això sí. Un cop tornant de festa, el meu cosí es va quedar dormit al lavabo. Va entrar al meu lavabo, va ficar el pestillo i es va tancar dins, i es va quedar dormit allà. Fins que em vaig esperar i el vaig veure allà. Una persona ocupant el lavabo. Una persona ocupant el lavabo, veus? El que hem tret de la convivència és que tenim una amistat, a part de ser germanes tenim molta amistat, i amb l'altra germana que tenim més gran també. I encara que ens enfadem no passa res, com si no hagués passat res. No ens demanem ni perdó, perquè no passa res. Que bonic. Doncs que ens agafassin fent coses d'amor. El meu germà petit, per exemple, o coses així, no? Tu quan vivies amb el Rafa? Jo vaig estar compartint pis amb un noi que estava casat, era homosexual, i estava casat quan es va separar, i quan es va separar va dir he de tornar a viure, i cada dia tenia a casa un noi diferent. I potser m'aixecava jo per anar al lavabo a les 3 de la matinada i em trobava un noi molt jove, a la cuina menjant pollastre a les 3 de la matinada, a les 4 de la matinada, em sembla. Compartir qualsevol moment agradable, o dinars, o ara des del confinament jocs de taula, que realment a casa no n'havíem fet mai de jocs així i ens vam com aficionar, mirar pel·lícules junts, coses així. Sí. Bastant senzilles, sí. Durant el confinament vam compartir moments com jugant al parxís, tota la família junts, vam veure pel·lícules junts, que feia molt temps que no ho fèiem. I això és guai. Algun dijous boig? Sí, obrir-me la porta de casa meva i demanar-me qui era jo. Una persona que no sé qui era, obrir casa meva i dir-me qui ets tu, dic, soc el de la casa, tio. Sí, això més d'un dijous, això. Bueno, jo valoro, per exemple, que sí, que va haver una època que vaig conèixer una noia de Xile i veus, bueno, dona l'oportunitat de conèixer potser, si som estudiants i això, que van i venen, doncs gent d'altres cultures i que al final sempre n'aprens de gent de fora. Jo tenia un company de pis italià que buscava una persona per practicar anglès, no? I va trobar una noia a través d'internet i ell pensava que practicaria en anglès, no? Ell era una persona molt noble i com molt innocent, no? I la noia va veure italià, no? Italià busca practicar anglès i va entendre una altra cosa, la noia. Total, que l'endemà es lleva l'italià. Neus, me han violado. L'anglesa, que va pensar que l'italià en realitat no volia practicar anglès, sinó que buscava rotllo. I se li va tirar a sobre i es va quedar allà a dormir, l'anglesa. Se'ns va posar a casa l'anglesa amb l'italià allà. I ell només volia practicar anglès, però no va passar només això.
I sigui amb la família o amb els companys de pis d'estudiants, hi havia algú o hi ha algú que tenia alguna mania, no sé, molt estranya, molt curiosa, que us molestava o no sé. Hosti, manies? Doncs manies... Jo durant el confinament m'agradava jugar a la Play al sofà. I no volia que ningú em molestés quan jugava perquè havia de sentir els passos i històries d'aquestes de jugadors a la Play. Però manies així estranyes no en tenim. Diré les meves per no fotre ningú més al sac. Jo que sé, per exemple, quan estic al sofà m'agrada tapar-me amb manta, però a sobre també tenir coixins. Vull dir, necessito com estar amb coixins a sobre. És una mania que tinc. Jo l'única mania que em molestava la meva mare era si al migdia feia migdiada o el que sigui, es posava a rentar els plats o fer coses justament en el moment que jo estava dormint. Això era el que em molestava més. Això passa sempre. Això crec que passa a tothom, sí. Una mania que té aquesta. Per exemple? Per exemple, que no es posa les ulleres si no veu res. Bueno, ara les porto. I jo estic farta de dir-li que es posi les ulleres si no es posa les ulleres. Ara sí que les porto. Sí. Obsessió amb la neteja, per exemple. Una cosa és ser net i l'altra cosa és ser obsessiu. I tu com ets? Jo reconec que sóc una mica desendreçat, tot i que estic millorant. És veritat. Que quan discutim, encara que sap, i ho sap potser de debò, que no té la raó, no t'ho reconeix. Diu, pues sí, però no t'ho reconeix. Sí, ho fa sempre, És tossuda. Jo també soc tossuda. No, era un hàbit. Tenia un company de pis que tocava el violí i cada dia assajava després de dinar. Llavors jo després de dinar em posava al sofà i feia com la migdiada amb el violí de fons i era guai. Era com un hàbit, era xulo. Primer em molestava una mica perquè volia dormir, però després em vaig acostumar al violí i estava guai. I fins aquí el vídeo d'avui. Esperem que us hagi agradat i si teniu alguna anècdota interessant o curiosa, deixeu-nos-la als comentaris. Fins al següent vídeo. Adeu!